Hola a tots i benvinguts de nou al videoblog. Avui un tema ben interessant, la sexualitat i l'adolescència, com veieu aquí en el títol. Ara bé, jo ho tractaré de manera indirecta, perquè el que faré és criticar un programa de TV3 que es diu Sexis, que si voleu veure'l heu de buscar per internet perquè no s'emet per la tele, perquè és un d'aquests nous formats que fan per internet. I dic si el voleu veure. Per què? Perquè si no us interessa el tema és absolutament i completament irrellevant per tots els aspectes que criticaré aquí. Començo per un aspecte. Crec que li falta un marc conceptual general per poder entendre què és la sexualitat i per donar valor a aquelles coses que diuen els adolescents i per poder interpretar-ho científicament. Jo aquest marc el tinc. Fixeu-vos, tinc aquí la definició que dona de sexualitat l'Organització Mundial de la Salut. La sexualitat és un aspecte central de l'ésser humà, present al llarg de la seva vida. Inclou el sexe, les identitats i els papers de gènere, l'erotisme, el plaer, la intimitat, la reproducció i l'orientació sexual. Es viu i s'expressa a través de pensaments, fantasies, desitjos, creences, actituds, valors, conductes, pràctiques, papers i relacions interpersonals. La sexualitat pot incloure totes aquestes dimensions. No obstant això, no totes elles es viuen o s'expressen sempre. La sexualitat està influïda per la interacció de factors biològics, psicològics, socials, econòmics, polítics, culturals, ètics, legals, religiosos i espirituals. Per què és important aquesta definició? Doncs per dues coses. Primera, perquè hi ha una de les veus expertes que parla de les sexualitats, perquè cau en un error molt típic i molt present de les derives radicals del feminisme, i és subjectivitzar-ho tot, convertir-ho tot en una cosa individual. Clar, segons aquesta dona, com que cadascú viu la sexualitat de manera diferent, es pot parlar en plural. Doncs hi ha un error, no és que cadascú visqui la sexualitat de manera diferent, és que la sexualitat ja és com tu la vius. És el concepte que fem servir per entendre-ho això, per tant, no s'ha de parlar en plural. Aquesta és la primera implicació. La segona implicació és que si tinguéssim ben clara aquesta definició i entenguéssim que em sembla una definició, i òbviament, adequada a la realitat i èticament impol·luta, doncs si tenim en compte això, no cal que el programa sigui una col·lecció de tòpics, estereotips, experiències i opinions individuals. No cal. Tothom, tots els joves que parlen, diuen aquesta manera de parlar tan vaga i tan anticientífica. La societat ens diu això. Des de petits ens manen que no sé quantos, no sé, qui ho diu? Jo no ho entenc, qui ho diu això? Et diuen, poso exemples, diuen que la societat diu que hem de practicar el coit, i diu, però és que jo puc follar sense penetrar i igualment m'ho passo bé. Evidentment. Llavors, quin problema hi ha aquí? El problema està en el fet que reproduir aquest tòpic, amb aquesta manera de parlar, ens diuen això, el que estàs fent és crear el tòpic, perquè el tòpic potser no hi és, o si hi és, pot ser una cosa que tenim en l'imaginari col·lectiu, perquè estereotips sempre existeixen. Però que estigui en l'imaginari col·lectiu no vol dir que realment es converteix en un valor social que legitima i vehicula les nostres conductes individuals. De fet, en aquest cas, el fet que la societat digui que hem de practicar el coit, suposant que això sigui cert, perquè, no sé, jo vull comprovar-ho, però suposant que això sigui cert, a la realitat, a la pràctica, en les conductes sexuals, no és així. De fet, és ben sabut que els adolescents experimenten de diverses maneres. És ben sabut que els nois experimenten entre ells, no hi ha, per tant, cap coit, o potser sí, entre ells, és ben sabut que no tothom comença a la mateixa edat i és ben sabut que quan s'està en la intimitat cadascú fa el que vol. Sí? Unes petites dades. Diu, una quarta part dels joves de 16 anys han practicat sexe en penetració. El 25% dels joves de 17 anys han practicat sexe en penetració. És el sexe complet, que en diria el CIS, el Centre d'Investigacions Sociològiques. Ara bé, el 70% d'entre 15 i 19 anys han fet sexe en general, sigui o no en penetració. Per tant, a la realitat, hi ha molta més part d'adolescents que han fet sexe de qualsevol manera sense que sigui penetració. Per tant, no és cert, no té sentit dir que la societat ens mana això, perquè no s'adequa a la realitat. Hi ha un altre, també ben interessant, un altre exemple. Hi ha una noia que diu, la societat diu que ha de ser l'home qui faci el primer pas en una relació. I ella diu, i per què? El puc fer jo també, evidentment, té tota la raó del món. Què passa aquí? Si el fessis tu el primer pas, el noi et diria, no, perdona, no vull sortir amb tu perquè m'ho has demanat tu i t'hauria demanat jo. El noi et dirà això? No, no t'ho dirà. Per què? Doncs perquè, evidentment, això ja no és un valor social. No condiciona la seva conducta, no és que el condicioni, no legitima, no li dona sentit, no existeix. Per tant, no cal que seguim reproduint aquests tòpics. Tòpics que a l'hora de reproduir-los el que estem fent és que quedin assentats com si fossin reals. El mateix passa amb els estereotips de gènere. Hi ha una que diu, es diu que l'home és el més fort, la qual cosa biològicament és certa, que hi ha una diferència de força. Però bé, diu que l'home sempre és el més fort, però jo podria ser tan forta com un home.
hi ha un problema. Això és el problema. El problema és que t'estàs comparant amb l'home. Ell és el model, com que l'home és qui ha de ser fort, efectivament per això mateixa, tu pots ser igual de forta que l'home, que és qui ha de ser fort. Hi ha masclisme en aquesta comparació, tot i que pretens trencar el masclisme. I això és un error típic de base que jo crec que es deriva molt de tendències radicals al feminisme. I crec que s'expressa molt clarament en aquest documental. Jo no sé si podem agafar els adolescents que surten en aquest programa com a una mostra representativa dels adolescents a Catalunya, però el que sí que està clar és que hi ha una cosa que hauríem de començar a desmuntar, i és el fet de partir d'aquests estereotips. I quan dic desmuntar dels estereotips no vull dir criticar l'estereotip, no, vull dir és que no cal ni citar-lo, no cal ni esmentar-lo. Si tots tenim clar, tots els adolescents del programa tenen clar, que tu pots fer el que vulguis amb la teva vida, doncs no diguis la societat ens diu això. Jo no sé qui ho diu, no veig qui ho diu, no ho entenc. Excepte, òbviament, la propaganda i el màrqueting de les empreses, que sí que tenen uns valors molt determinats. Crec, aquesta seria la meva crítica, crec que això és molt important i que hi hem de pensar. Aquí en el vídeo és molt curt i molt ràpid d'explicar, però si es mira el programa potser s'entén el que vull dir. També és molt interessant, i lligat amb això, és el fet que posem noms i categoritzem sempre les coses. Pel que fa al sexe, les veus expertes posen uns seguits de noms. Hi ha una que parla del petting. Què és el petting? El petting simplement és follar sense penetració, ni més ni menys. I diu, és que la sexualitat, com que cadascú la viu diferent i és lliure, podria ser que algú fes petting i se sentís bé. Òbviament, cadascú farà tot el que li agradi, però és que no cal que parlem de petting, no cal que diguem que hi ha coses que es poden provar. No és que hi ha coses que es puguin provar, és que tot el que facis dependrà de la sexualitat i dependrà del que tu facis en la intimitat en aquella persona. Crec que el que és important és que entenguem, abordem aquestes coses de manera assertiva, més que no objectivitzar-ho amb categories que no existeixen. No sé si m'explico. A l'hora que tu crees aquesta categoria, estàs fent una diferenciació i estàs recreant una realitat i potser condiciones una conducta respecte a una cosa. I no és així. Bé, crec que he dit tot el que havia de dir de manera molt ràpida. Avui ha estat un vídeo molt ràpid, però si en tot cas ja faré altres vídeos sobre el tema.